Bueno, jo personalment realment no tinc ningú truc. Sí que estudio bastant antelació, acostumo un par o tres setmanes abans mínim, abans dels exàmens, i jo crec que això em va bastant bé. I jo tampoc tinc ningú truc, però ajudar-te molt dels companys ajuda bastant a l'hora d'estudiar. Pues mira, yo lo que utilizo es utilizar la IA, hacer esquemas y tipo test, poco más. Lo que hago es, le pongo los apuntes de clase y le digo que me haga resúmenes, porque hay una opción que pone guía como didáctica, o sea, guía didáctica, y te va explicando poco a poco los conceptos y tal, y viene bien. Bueno, el meu consell seria que estudiar amb companys, perquè si tens algú que et pot ajudar en algun dubte, millor, i si algun company té algun dubte, pues, també pots ajudar-lo tu. No, yo no tengo. Tu no tens, no? A estudiar a la biblioteca. Un bon punt. Un bon punt. Jo soc de dormir, o sigui que... Jo també soc de dormir, mínim dies d'exàmens 8-9 hores, perquè si no després dels exàmens estàs mort, i sobretot cafè. Un par de cafès pel matí sempre van bé. Sí, jo igual. Yo café. Jo soc de cafè de vainilla. Un cubata. Cafè i dormir poc, perquè són dies bastant duros, la veritat. Sí, difícils. Jo soc més d'última hora, la veritat. Jo acostumo a anar amb temps, intento anar amb temps, però a vegades toca anar a última hora. Una mica de tots dos, no? Sí. Sempre quedem aquí abans d'estudiar amb tots els companys, que també és xulo, però intentem preparar-nos una mica, però aquest any han sigut bastant justos tots, així que fem el que podem. Normalmente última hora, pero este año con tiempo. El mateix, aquest any estàs una mica més dur, aleshores toca estudiar amb més temps. Amb més temps. En casa, porque me concentro mejor. En la biblioteca no es como un espacio cómodo, no lo encuentro como si fuera mi casa y casi nunca voy, solo en mi casa. Jo a casa també. El que sí que fem és que es connectem per Discord, sí. Millor a casa. Sí, a casa jo també. Sí, a casa més chill, més tranquil. Sí. Jo a casa, la veritat. No piso molt la biblioteca. Jo també, soc d'estudiar a casa, a la meva habitació, tranquil, sense que ningú em molesti, sí que és molt millor a casa. Biblioteca, ya que me resulta más fácil concentrarme y aplicarme más a la materia. En casa me es más difícil. Jo biblioteca perquè si tens la pressió de que la gent també està estudiant, també t'impliques, i que sóc una mica beneit, pues a vegades em costa. Biblioteca, 100%. Anar d'hora. Depende, ir a las horas que no le gusta a la gente y ya aprovechas y te quedas. Sí, a la hora de dinar. Hora de dinar, sí.